Això era, i no era, bon viatge, faci sa cadernera. Quan els arbres ballaven, ses pedres caminaven i els animals xerraven, una bea remuga i arruada que s'anomia Iaia Corama. Aquesta bea remuga i arruada, a més, era una bona porcota, perquè pixava en el llit i cagava en terra. I ja vos podeu imaginar com estava la seva casa, bruta, rebruta, plena de caca per tot. I el seu llit no era un llit, no. El seu llit semblava que era una piscina plena de pixó. I vos podeu imaginar i creure i pensar que quan la iaia Corama anava a dormir s'havia de fer un bon cafico dins aquest pipí que hi havia per tot el llit. Bruta, rebruta. I a més, polissona, perquè la iaia Corama tenia una granera. I amb aquesta granera sabeu què feia? Se n'anava. I quan els nins i les nines sortien de l'escola contents, ella en la seva granera, pam, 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 pegaven els nins i les nines en el cul. Oh, iaia Corama, no està bé pegar. Tanta sort que el mai xiviu, que és vermell com un caliu i que viuen els nígols, en veure que la iaia Corama pegava en els infants, va baixar amb el seu nígol i va dir: iaia Corama, escolta'm bé, he vist que pegues en els nins i les nines. Ves viva, perquè si tornes a pegar, te faré un encanteri que te posaré 5 cames més. I ves alerta perquè no crec jo que tu tinguis tantes sabates per posar-te. No te preocupis, vaia Xiviu, no tornaré a pegar, t'ho promet, faré bonda. Estàs avisada. I se'n va anar cap en el cel, en els nígols, on tenia la seva casa. I podeu creure i pensar i creure que varen passar els dies. I la iaia Corama va fer bonda. Agafava la granera, granava a casa seva. Això ho tenia un poc difícil perquè, clar, en lo brut que estava tot. Això era una empastifada. Però bé, ella grena que te grena, caca per aquí, pixó per allà, fins que un dia, de tant d'estar fent bonda, no va poder més i va decidir agafar la seva granera i fer el que ella li agradava, que era anar pegant els nins i les nines en el cul. Així que agafa la granera i diu: ale, vinga, granera, bon anirem tots, totes dues a pegant els nins i les nines que surten de l'escola. Ben segur que el mai Xiviu no mos veurà. Vinga, anem. Se varen amagar darrere d'una paret i tan aviat que els nins i les nines sortien, plas, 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 va pegant els nins i les nines en el cul. El mai Xiviu, que tot ho veu, va baixar del seu nígol i va dir: sí, iaia Corama, aquestes tenim, i d'ara te faré l'encanteri. Va cridar a la seva olla bobodoia: oia, vine cap aquí, que farem l'encanteri per aquesta iaia Corama que me té avorrit. Així que va preparar l'olla i va tirar cagarrutes de conill. Va tirar diarrea d'elefant. Mocos de vaca. Ulls esclafats de granota. I perquè tingués molta màgia, pols de les estrelles, plim, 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 plim. I aquella olla va començar a fer blum, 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 i el mai Xiviu va dir les seves paraules màgiques. De fat, que la mia mare t'ha comanat que te surtin
5 cames més. I podeu creure i pensar que quan la iaia Corama se va aixecar la falda i va veure que tenia 7 cames. Va pegar un crit que la varen sentir fins allà on no se sentia. Per favor, lleva'm això, per favor, seré bona lota, collons. No tornaré a pegar ningú més, per favor, mai etxeveu. Bé, escolta'm, farem un trato. Te llevaré aquestes cames que t'he posat, però si tornes a pegar els nins o les nines quan surtin de l'escola o en qualsevol moment, te faré un encanteri que te les llevaré totes i t'hauràs d'arrossegar per casa teva com un cuc. I així com està la teva casa, bruta, rebruta, ja me contaràs com aniràs tu. Així que, ves viva que te vigil. Xiu! Se'n va anar cap en el cel. I la iaia Corama. No tornaré a pegar mai més. Ho promet. I així va fer. Va estar molt de dies fet una bondassa. Però un dia no va poder més. I va dir: fa molt de dies que ja no pec. Ben segur que no me veurà, perquè estic segura. Avui està com ennigolat i deu tenir feina. Ara aniré, vinga, granera, anem a pegar els nins, que segur que no passa res aquí. Res. Agafa la granera, se'n va a l'escola. I quantes nins i les nines surten d'allà? Plas, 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 plas! Els apeguen el cul. I en Mai Etxeviu baixa dels seus nígols i diu: aquestes tenim, iaia Corama, tornes a pegar els nins i ara veuràs. Oia, bubudoia, vine cap aquí. I va tirar diarrea de granota, bava de mosca, cagarrutes de dinosaure, ulls esclafats de moneda, i perquè tingués molta, molta màgia. Plim, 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 pols de les estrelles. I va fer les seves paraules màgiques. De fat, que la mia mare t'ha comanat que te quedis sense cap cama. I així m'ho varen contar. Aquesta vea remuga i arrugada. Una sorpreseta té amagada. Si una cançoneta aprenem, una sorpreseta tindrem. Així que aquesta és la història de la iaia Corama. I, estimats nins i nines, hem arribat a llevar la darrera cama de la iaia Corama. I ara ve el temps de menjar-nos ses panades.